El meu país és tan gran que el seguirem construint entre totes. Vinguem d'on vinguem per no deixar ningú enrere. El meu país és tan gran que camina des de fa anys recorrent places i carrers per alçar la veu pels nostres drets. El meu país és tan gran que posarà el cos allà on posa l'ànima i en la llarga i fosca nit trobarà la força en els que abans que ell se'n van sortir. El meu país és tan gran que serem 1.000, serem 2.000, serem més de 3.000. I tot i això, no ens aturaran. El meu país és tan gran que amb una llengua i cultura vives, junts el farem socialment just. I no ho dubtem. Lliure.